Smile and Learn. Com esteu, amics i amigues de les paraules? Avui continuarem aprenent un munt d'adjectius. Recordeu què eren? Jo us dono un cop de mà. Els adjectius són paraules que es fan servir per donar informació sobre les persones, animals, llocs o coses. Solen acompanyar el nom i n'expressen una qualitat. Per exemple, a la frase "la flor bonica, bonica" seria l'adjectiu, perquè ens diu com és la flor. En aquest vídeo coneixerem alguns adjectius que descriuen qualitats sobre llocs. Us quedeu a aprendre amb mi? L'habitació està ordenada. Ordenada! Repeteix amb mi. Ordenada! En canvi, aquesta altra habitació està desordenada. Desordenada! Repeteix amb mi. Desordenada! Ordenada! Desordenada! La carretera és ampla. Ample! Repeteix amb mi. Ample! Però el camí és estret. Estret! Repeteix amb mi. Estret! Ample! Estret! El desert és càlid. Càlid. Repeteix amb mi. Càlid. En canvi, el pol sud és fred. Fred. Repeteix amb mi. Fred. Càlid. Fred. Avui, a la platja, fa un dia assolellat. Assolellat! Repeteix amb mi. Assolellat! En canvi, a la muntanya està ennuvolat. Ennuvolat! Repeteix amb mi. Ennuvolat! Assolellat! Ennuvolat. La biblioteca és silenciosa. Silenciosa. Repeteix amb mi. Silenciosa. En canvi, la fàbrica és sorollosa. Sorollosa. Repeteix amb mi. Sorollosa. Silenciosa. Sorollosa. Hem après un munt d'adjectius amb aquests llocs tan curiosos. El repassem? Ordenada. Desordenada. Ample. Estret. Càlid. Fred. Assolellat. Ennuvolat. Silenciosa. Sorollosa. Quina bona feina! Els adjectius són superdivertits. En aquest vídeo n'hem après un munt parlant sobre llocs. En el següent episodi n'aprendrem més,
però aquesta vegada amb objectes. No us ho perdeu! Sabies que l'aplicació educativa de Smile and Learn podràs trobar centenars de jocs i vídeos tan divertits com aquest? Descarrega't l'app de Smile and Learn al teu mòbil, tablet o ordinador i seguiràs aprenent mentre et diverteixes.